Què tal? Avui tornem a la zona de Chelsea per visitar el Chelsea Market, que està just així davant de mi. Este lloc abans era una antiga fàbrica de galletes i avui en dia s'ha reconvertit en un lloc ple de tendes i enorme i una espècie de mercat, bàsicament. Encara que també és la seu d'empreses com YouTube. I hem parat ara sí a fer-se una pizza ràpida i una Coca-Cola i continuar el camí. Este d'ahí és Bryant Park, que és el parc que està al costat de la biblioteca pública, que ja hem vingut diverses vegades. I avui estem així per a apropar-nos a una tenda un poc curiosa, que a veure si està oberta o què, que està molt al costat d'ací. De fet està allà davant, i ja anem a veure si està oberta, perquè porta uns dies per un no sé què sé jo, per culpa d'una sèrie d'esta tenda. Pues efectivamente esta es la tienda de la HBO y tienen tot el merchandising de Juego de Tronos. I avui el dia va de visitar tendes curioses i és que a 2 carrers de la tenda de HBO ens trobem amb la tenda de Nintendo. Al costat de la tenda de Nintendo tenim la plaça Rockefeller, el Rockefeller Center, on, per exemple, en hivern se munta la pista de gel, la pista de patinatge i tal, i així està tal que... I bé, la qüestió és que estem així en el Rockefeller Center perquè avui anem a fer algo de lo que tinc moltes ganes. Anem a pujar dalt del Top of the Rock, anem a pujar al Rockefeller Center per a veure la ciutat. Ja vam pujar els primers dies a l'Empire State de dia i ara que són els últims dies anem a pujar al Top of the Rock i a més de nit.
Ja to nadejdę. Na przykład teraz Poziom. poziomu do piwnicy, to mam 2-3 razy widzę, na 2 kontakty mi starczało, nie? Ja cały rok. A to pan sposób, codziennie wiesz, dostałem tylko. Next out there, 67 guys. Enjoy the view. Thank you. Welcome to Tropical Lodge.